ara ho dèiem, som al matí a Ràdio Estel i hi ha famílies, Núria Garcia, que a l'hivern no encenen la calefacció, tot i que tenir fred, d'altres que deixen de comprar segons quins aliments o s'endeuten per poder pagar la factura de la llum, el gas o l'aigua. Parlem de la pobresa energètica. Doncs, segons diferents estudis, Mercè, a Catalunya aquesta situació afecta centenars de milers de llars, però la pobresa energètica no és només no poder pagar una factura. Clar, també és viure en habitatges mal aïllats, passar fred o calor extrema, renunciar a necessitats bàsiques o viure amb l'angoixa constant d'un tall de subministrament. I precisament aquesta setmana volem dedicar la secció a parlar d'aquesta realitat, però també a recordar una persona que va ser clau per posar-la al centre del debat públic, la Maria Campuzano. Sí, que va morir, com dèiem abans, el passat mes d'abril, amb només 44 anys. Va ser portaveu del moviment Aliança contra la Pobresa Energètica i membre de l'Associació Internacional Sense Ànim de Lucre Enginyeria Sense Fronteres. Durant anys, la Maria va liderar la lluita perquè cap família vulnerable es quedés sense llum, aigua o gas, i a més va ser una de les impulsores de la llei 24/2015 per afrontar l'emergència en l'àmbit de l'habitatge i la pobresa energètica. I gràcies a ella també es va tirar endavant l'acord perquè es perdonés, per exemple, el deute energètic de milers de famílies. Una activista molt estimada, molt respectada i que deixa un llegat immens. I avui volem parlar del problema de fons, però també del seu llegat i de tot el que encara queda pendent. I ho farem amb dues persones que la van conèixer molt bé. Doncs fixa't que ja tenim preparada d'una banda a la Mònica Guiteras, que és sociòloga, membre del moviment Aliança contra la Pobresa Energètica i també vinculada a l'Associació Enginyeria Sense Fronteres. Mònica, bon dia. Bon dia. Hola, Mònica. Gràcies, primer de tot, per ser avui aquí amb nosaltres, recordant a la Maria Campuzano. Tu coneixies molt bé a la Maria, de fet, les dues vau coincidir en aquests dos espais. Què va representar, la Maria Campuzano per la lluita contra la pobresa energètica a Catalunya? Bé, segurament ens falten les paraules per expressar d'alguna manera aportació humana i activista a tota aquesta lluita. I em perdonareu si en algun moment Mònica, se'm trencarà la veu. Cap problema. Però l'energia com a dret a Catalunya passa pel seu llegat, no? I també entendre la pobresa energètica com a un problema estructural. Mònica, sovint es diu que va ser una de les grans impulsores del dret als subministraments bàsics. Quins creus que va ser aquest principal llegat que deixa en aquest sentit? Clar, ella està des de l'inici de la Constitució de l'Aliança contra la Pobresa Energètica, no? I sense aquesta aportació no s'entén una contribució cabdal, no? Per tenir la llei 24/2015, que és una normativa que protegeix les famílies vulnerables, i també en el titànic esforç que es va fer per aconseguir l'acord que condonava el deute de 40.000 famílies a Catalunya, que és una cosa sense precedents. Mònica, explica'ns una mica la història de l'Aliança contra la Pobresa Energètica. Neix el 2014. Com va ser aquest moviment? Com va néixer? I quins objectius tenia des del principi? Des de l'inici, l'Aliança volia posar sobre la taula que si una família no pagava, calia pensar que potser no ho feia perquè no podia, no? I no posar com tot el pes sobre les famílies. D'alguna manera posar el pes sobre les grans empreses privades que tenen l'incomprensible privilegi de gestionar uns serveis que són bàsics per la vida, no? Llavors, canviar aquesta lògica i entendre que l'energia s'assembla més a allò que entenem com l'accés a la salut, l'accés a l'educació, que sabem que encara que no el puguem pagar i hem de tenir dret, doncs l'Aliança i amb la gran tasca de la Maria van explicar això a l'imaginari col·lectiu, no? Que encara que no es pugui pagar aquest subministrament d'aigua o d'energia, s'ha de poder tenir accés a ell.
L'altra entitat a la que estava molt vinculada i que en formava part la Maria era Enginyeria Sense Fronteres, que defensa que l'accés a l'aigua i l'energia són drets humans i aposta, de fet, també per un model més just i sostenible. Com es tradueix això en el dia a dia i en les lluites que impulseu des d'aquesta associació? Bé, des d'Enginyeria Sense Fronteres el que hem vingut fent durant dècades és també posar sobre la taula la justícia global, no? Que és que si defensem aquest dret a l'energia, d'alguna manera, entre cometes, no? A casa nostra, és perquè també hem vist històricament que aquest dret ha estat negat a les poblacions del sud global, on aquestes mateixes empreses que tallaven el subministrament aquí, abans que hi hagués la llei 24/2015, venien fent el mateix en els models energètics, no? De països de Llatinoamèrica, etc. No? Llavors, des d'Enginyeria Sense Fronteres ja veníem seguint i denunciant les vulneracions de drets en relació a l'aigua i l'energia a països del sud i vam veure que era necessari assenyalar què estaven fent aquestes empreses aquí. Clar, mira, Mònica, jo coneixia la Maria perquè, ella potser era crec que era un any o dos més grans que jo, vam estudiar dret a la UB i vam coincidir en el grup de teatre. I realment era una persona que era llum. O sigui, tu coincidiràs justament en això, que era llum. I justament la Maria sempre insistia molt que la llum, l'aigua o el gas doncs no són un luxe, sinó que són drets bàsics, no? Fixa't tu, parlant de drets. Creus que avui això ja s'entén socialment? També gràcies, no?, a aquesta feina de la Maria incansable en aquest sector? Totalment. Jo crec que una de les coses que hem après amb ella i de la mà és que les coses s'han de poder explicar de manera planera, de manera propera, divulgant, colze a colze amb les famílies afectades i ara que seguim endavant com podem, ens inspirem en aquesta mirada des de lo humà, des de lo comunitari, des de posar-se al servei de les decisions col·lectives, de les decisions assembleàries, de trencar amb la cultura dels experts i dir que totes podem aprendre, no?, què vol dir aquest dret a l'energia i què vol dir lluitar perquè a casa tinguem les condicions bàsiques. Llavors, aquest treball braç a braç amb afectades, amb activistes, escoltant, recollint, per després tota aquesta part més propera i sensible, transformar-la, defensant amb contundència davant de grans gegants com Endesa, Naturgy, Iberdrola o Agbar, jo crec que és una tasca que ens enduem, de la que hem pres nota i que ens inspira cada dia. Sovint pensem que la pobresa energètica és només no poder pagar una factura, però és un fenomen molt més ampli, no? Totalment. Malauradament, hi ha famílies, de fet, que paguen les seves factures, però que estan passant una situació molt precària a casa, no? O famílies que no paguen les factures i que segurament, tot i que millorin una miqueta la seva situació, han de fer front a un deute que se'ls ha acumulat. És a dir, hi ha una complexitat de situacions molt gran i també cada cop més ens trobem casos raríssims en els que, per exemple, hi ha no només la comercialitzadora, no, la subministradora, sinó també la distribuïdora comença, que en aquest cas la distribuïdora a Catalunya és bàsicament Endesa, no? Comença a exigir milers i milers d'euros a una llar on el comptador té alguna anomalia que la família desconeix, exigint, com dic, milers i milers d'euros amb uns periples burocràtics i quasi entrant en tema de temes jurídics que les famílies van absolutament perdudes, no? Llavors ja no és només això de no poder pagar les factures o de passar fred a l'hivern o de passar calor a l'estiu, és que és
és un fenomen que abarca moltíssimes vessants de lo que és el dret a l'energia. També saber què estem pagant, el dret a la informació sobre aquesta energia, el dret a poder participar del model energètic, està totalment en un espai de vulneració constant de moltes dimensions d'aquest dret. Mònica Guiteras, moltíssimes gràcies per acompanyar-nos avui i també, Mònica, per ajudar-nos a recordar la figura de la Maria Campuzano. Gràcies, de debò. Gràcies a vosaltres i seguim.